necessitem, doncs, pensem que tots els catalans tenim... El local que la candidatura d'Unitat Popular té al carrer Sant Antoni va ser l'escenari per la presentació d'aquesta organització política. Durant l'acte, Marta Cordomí, número 1 de la llista per aquest partit, va fer una lectura d'algunes de les propostes que voldrien dur a terme per Cardedeu en cas de guanyar les eleccions. Abans, però, es va procedir a la lectura dels noms definitius de les persones que ompliran la llista de la candidatura. Cordomí dona una especial importància a la pluralitat que presenta aquesta llista, ja que s'hi troben advocats, estudiants, periodistes o comerciants, entre d'altres. La CUP, que ja compta amb un regidor en l'actual repartiment, vol tornar a ser present després de les municipals que es celebraran a Cardedeu el proper 22 de maig. Per tal de donar a conèixer les seves propostes, també hi va haver temps per fer un tast del vídeo de campanya que es presentarà en el proper acte que organitzarà, en el qual s'entrarà en més profunditat en el programa electoral, així com en la campanya per aconseguir l'alcaldia.